Amb el got ja ple d'aigua, i el vam ple d'aigua perquè n'hi ha que ser optimistes, encarem esta segona part de la tribuna parlant del Club Esportiu Castelló. Un altre tema que volíem tocar, l'estat de la gespa en l'estadi de Castalia. Volem veure esta imatge de la gespa en l'estadi de Castalia. El club ja fa temps que no paga al servei de jardineria que portava el tema de la gespa, i ja veu el color que té, és un coloret ja de color malaltús. Pues que en el mes d'enero, si no l'arreglen, pues estarà tot pelat. Ah, pues tú necesitas un buen césped para jugar con Pero han dicho que tienen que hacer resiembra. Sí, pero resiembra, pero la tienen que hacer casi a final de diciembre. Pero a ver. Y eso tiene que crecer, ¿eh? Yo no sé si has plantado mai una floreta, pero, sí. Pero eso tiene que crecer, ¿eh? Sí, sí. Y ya que abonaron, ¿no? Ya que abonaron, ya que puncharon. Y cuando venga un poquito frío, ya verás. Y un poquito que... Yo aquí lo que me pregunto, ¿esto no es un tema de convenio? Sí, pero es que, claro, a todas esas son cosas que nos han quedado claras de la famosa reunión del ayuntamiento. ¿Quién se tiene que hacer carrer ahora de la gespa? Porque, per cert, en el partit, els focos es van encendre a les 5 menys 5. I et van apagar només a acabar, perquè jo me vaig quedar a la fosca d'allí. Doncs és el que... Són aquestes coses que, com no està firmat el conveni... N'hi havia sol i encara estan enceses. Sí, és que estan enceses. O sigui, per una part... Perquè potser té que estar una hora abans perquè agarrera tota la força, bàsicament, o alguna cosa. Va ser molt exagerat. No me vingues en pirules, no me vingues en pirules. Bueno, lo que sí que vos dic és que no sé... Lo que diu José Luis, el tema de conveni, perquè se suposa que tots els anys l'Ajuntament li dona 30, 40, 50, 60 mil euros a Castelló, però a canvi d'aquests diners aniran destinats a coses de manteniment. Què passa? Al principi, el que feien, li ho paguen directament al Castelló i després David Cruz agarraia i ell agarraia i pagaia aquí fora. Pagaria o el que fora. Què passa? Ara ho va dir, no, ara al contrari, tu em dius el cost que n'hi ha a la factura i aniré jo i la pagaré. Però ara ni estem enterats si ven a salar ni no saber si n'hi ha conveni, si se li paga alguna cosa, si s'ha de pagar alguna cosa. Ja n'hi ha cadires que estan caint com si fos reclinable. Vaig fer una foto l'altre dia ahir també del diumenge de Castalia. I això quan més pronta, a part de parlar i escrit tot el que diu l'Ajuntament, tot el que deixen, les rodes de premsa, tot el que fa, ens agradaria també veure coses que fets, més que res també. Sí, perquè veig que s'ha diluït una miqueta tot, no? Vam tindre aquesta primera concentració, veiem les imatges també d'aquesta segona concentració en l'estadi Castalia, per cert, pacífica, després de... I la porta oberta, eh? La porta oberta, sí, sí. I ningú va entrar a fer ni... No va haver cap problema, ni cap espenta... Bueno, jo crec que exemplar la protesta, però, clar, si l'Ajuntament no es pronuncia i Cruz tampoc no està mut i a la gàbia... Escolta, Fomes, te vaig dir una cosa. Des del punt de vista municipal, jo respecte moltíssim els que estan ahí en la pantalla ara mateixa, perquè són els que van donar la cara a ir i els que van al futbol. Al futbol al final van últimament 1.000 persones, per tot això que estem comptant, no? Doncs perquè el partit el presidís Ximet, que no tinc res contra ell, però no és qui per a presidir un partit a la llotja de Castalia, perquè la herba és, en fi, com si no haguera hagut mai un camp de futbol, perquè el club està com està, que està desfent-se. Però això no és manera tampoc de pressionar una solució o una mesura institucional. És a dir, així hi ha 200 persones. Jo crec que tindríem que implicar-nos tots una miqueta massa i que en moments com este, encara que algú després no vulgui entrar al futbol per motius X, perquè no estigui en la gestió de club, perquè no vulgui guardar el Castelló en tercera i tal, jo crec que per a poder demanar alguna solució i algun tipus d'ajuda fa falta més gent ahí donant la cara. Al final, ens agrada a tots, som tots molt del Castelló, però quan hi ha que donar el pas avant, hi ha que presentar la denúncia, al final són quatre. Per això jo li dono tant de mèrit a la gent que ho ha fet. En el cas de Conrado Marino, la gent de Sentimiento Albinegro, perquè imagineu-vos com estaria ara la situació del Castelló sense aquesta denúncia. És que el Castelló estaria, conforme està, morint-se i dissat de la mà de Déu. O sigui, això hi ha que tindre molt clar. Entonces, si després, quan se juga el play-off, van win-near i tots som del Castelló i tots volem la bufanda i anem en els xiquets i la camiseta, en este moment també hi ha que ser del Castelló. Sí, sí, sí. Pensa jo. Però des del primer hasta l'últim, eh? Des del que se senta en el gol sur-baix... Ja passó quan se bajó de categoria, que estuvimos con las firmas. Què passó? Al final, ¿cuántas firmas? Una barbaridad. ¿Y qué pasó? 20.000, Pepe. ¿Y qué pasó? Por 400 euros... Sí, pero 20.000 firmas no son 100, ¿eh, Pepe? Quiero decir que si... Sí, 400.000 euros... Yo recuerdo que muchos bajamos, perdimos la categoría y ahora nos damos cuenta de lo difícil que es subir. Ahora nos estamos dando cuenta. No, pero aquel equipo se le dejó caer, ¿eh? Eso estoy diciendo. Aquel equipo lo cogiste y dijiste... Ya, ahí está. Y eso estoy diciendo. Sí, sí, sí. Dejar caer eso, con todas las firmas que había y todo, y luego por 400.000 euros, me parece que era...
400.000 euros que ahora lo piensas, lo miras de otra manera y dices, 400.000 euros de la época. No, era de la época. Es un piso y medio, ¿eh? Pero si era una ciudad, un piso y medio. Era un pagaré, ¿eh? En una ciudad como un pagaré, como pero bueno, que el valor. Chico, dejar morir al equipo de tu tierra por ese dinero. Pues después de. Vuelvo a decir, lo difícil que es subir. Ahí no lo estamos demostrando, que seguimos en tercera. Sí, sí. Bueno, la verdad que es lamentable la situación. A tot això, claro, a l'Ajuntament va anar David Cruz i va dir, bueno, vaig a portar-me bé, seré bon xic, bueno, això, suposadament, no? Els va vendre el cuento que faria una ampliació de capital i, per lo que hemos arribat així, pues, bueno, la famosa operació Acordeón i s'ampliació de capital de la Junta General Ordinària. No se sap res, no s'ha comunicat res. Jo sí que sé que Cano Coloma i ell estan treballant, bueno, Cano Coloma és el que està treballant en això, i de l'ampliació de capital. De moment, l'únic que sabem de l'acordeó és Maria Jesús. Maria Jesús és l'únic que sabem. Tenim que esperar primera si se té que la Junta, se té que eixir la nota un mes abans de la data. Estem a 21. Estem parlant que si o se falla esta setmana, perquè se falla abans del dia 25, o com ha ocorregut alguna vegada, s'ha fet el dia dels innocents, el dia 28, que això se farà el mes que ve. Una vegada se sàpiga, sabrem, primera, la pròxima acordeó, si se barrunta que no serà acordeó a zero, sinó baixarà de 45 a 15 euros, estem parlant de 3 milions a 1 milió d'euros el capital social, i una vegada que sàpiguem això, i és com començarem a lucubrar i a veure el que pot passar, perquè està clar que si l'acordeó no baixés a zero, està clar el que s'està comentant, que en molt poquet que hi fiqui diners l'actual Consell d'Administració o algú de la seva acord que estem parlant, tindrien la majoria. O sigui, en 100 o 200.000 euros, si algú fiqui diners i continuem manant, la resta de fins al milió d'euros, tu ficaràs 800.000 euros per anomenar un altre, i tu seràs un mal albí negre per no haver ficat diners. Però jo crec que això és una jugada que tal volta fa ahir Cruz per dir, mira, jo he fet l'ampliació de capital i així no hi ha ningú. I així no m'ha acudit ningú, però clar, no som tontos així. No vas acudir a una ampliació de capital i dona-li carta blanca per a que seguís quemant el mateix. I tenen... Si no mando jo, voy a poner el dinero. Es que a mí me parece... I teniendo la mayoría, ¿se va a apartar igual? Bueno, se puede apartar hoy, pero mañana puede decir, no, ahora vuelvo. O lo dejas o no lo dejas, pero no... La gente yo creo que estamos escarmentados ya también. Això de... Jo no sé què penseu, però el que s'ha dit per ahir, bueno, a mi el que m'ha arribat és que l'ampliació se faria d'un milió d'euros. Un milió d'euros se queda... Se queda para tapar cuatro foraets. Y al final es el que digo, Alejandro, que o se fa la ampliación de capital en les cartes cara amunt y que realmente el que digo la nota y se comunica de l'Ajuntament sigue a ser, es decir, que pega un pase al costat de David Cruz, porque ha demostrado, primer, que gestiona mal el club, pero sobre todo el més preocupant es que encara que el gestionara mal, si tinguera diners, pues bueno, podrien seguir fent projectes y els jugadors cobrarien y a lo mejor en guay les coses podrien anar bé, pero no es el cas. Entonces, cartes cara amunt, i si se pot fer l'ampliació de capital i donar pas a tres persones, que com diu Alejandro, jo no sé si n'hi ha moltes persones, però alguna n'hi ha que voldria ficar diners, doncs bé, i si no, jo no sé com acabarem, perquè clar, ara avui és 21, no? Avui teòricament n'hi ha un termini que pagar... Ahir, el dia d'ahir... Però el diumenge no se paga, però bueno, és avui. Bueno, se té que pagar avui, és a dir, jo no sé si avui s'haurà pagat o se pagarà, tal, però sabem que si no és este mes el que ve o l'altre, al final arriba un moment que ell no podrà pagar. Ja hem comentat abans com està el tema dels jugadors, de l'entrenador, del césped, en fi, de tot. Entonces, no anem cap a cap lloc. I a mi el que me preocupa realment és que la Societat Anònima Esportiva, a dia d'avui, el màxim accionista és Cruz. És que és Cruz. Mentre que un jutge no diga el contrari, és ell el que té el poder. I això se desfà, eh? Vull dir, cada dia que passa... El club perd alguna cosa. El que passa és que ens il·lusionem, no? Perquè, clar, dius, a veure si el dia que tenia, el dia 7, no? Que tenia que anar Cruz al tema de la titularitat. Ja, ens il·lusionem, pam, mos pegue la bascolla, perquè resulta que no s'aplaça el... I más largo, y lo alargará todo lo que pueda. Sí, però és que, claro, te están dando, y vamos a decirlo, te dan unas hostias como panes. És que, al final, te il·lusiones por algo, boom, te llega el... Ara, claro, llega el tema de Castellnou, también te il·lusiones, va, a ver si tal... Que claro, lo de Castellnou sí que va a ser... Esto es mucho más largo. Lo de la titularidad de las acciones sí que te interesa, porque ¿tú a quién le compras el club? ¿A Cruz o a Osuna? Es que... Claro, a día de hoy tienes que negociar con los dos.
és el més ràpid. Si no te fiques d'acord en uno, com tens que ficar d'acord en altre? El preocupant és que molta gent que hi ha interessada fa temps encara no estiga d'acord en Osuna, que clar, teòricament és el que tu saps, sí, que tens que negociar en ell fa temps. És el més fàcil, en teoria. Jo hi ha coses també que no acabo d'entendre. I al final sempre passa el mateix, eh? Jo no sé si al final continuarà Cruz o no continuarà o apareixerà un altre. Però en aquest tipus de situacions sempre sol passar el mateix. Eh? N'hi ha un que pareix que sí, que sí, que sí, al final, a l'últim moment apareix un altre i és el que s'emporta el gat a l'aigua. Jo el que vull és que sigui algú que, des de sobte, pugui aportar el club, crec, a una altra dimensió, perquè al final, en tercera divisió, este club no té vida, s'està demostrant, s'està demostrant. Sí, no, si gent va aportar el club, conforme s'està emportant ara mateixa, no té cap sentit. És estar allargant l'agonia. Perquè ara mateix t'il·lusiones. El projecte de Bruixola, el projecte de... també se va arribar a dir d'un projecte d'una esmaltera francesa. Bueno, a mi m'arriba aquesta informació. Bueno, però com se diu? Filip? Joan? No, ni noms, ni... Clar, ni caragols. No, i que, clar, sí, no, una reunió de David Cruz que havia quedat en un restaurante i luego resulta que el comprador estava allí, ell no acudió. Ja, però és que no... Al final no s'acaba quallant res. El que falta veure és si això que està allargant els juïs i recursos, si és la idea de que David Cruz que ho està allargant per atraure el més possible, pues si és així, no, ojalà. Pues que el tema, Alejandro, és que cada dia diu una cosa. Un dia vol 4-6.000, l'altre dia se vol quedar en el 30%. D'aquí no me saca nadie, és que... ¿Cuál es el presupuesto de este año? Pues no sé, pero está alrededor de 600.000 euros, una coresina, ¿no? ¿Cuánto? 600.000. Bueno, el año pasado era 1.000.000. No, este año no. El año pasado. Este año se habló de 250.000 o 300.000 euros, ¿no? Muy poco es eso. No sé, yo al final... No. Es que cambiaron sobre la marcha de opinión. Porque sí, al principio yo recuerdo que Moyá dijo que iban a hacer un proyecto de la casa con gente de la casa y van a traer gente de fuera. Yo no sé si... No es como el año pasado, pero yo creo que por la mitad estará. El año anterior fue... Bueno, para ti es un proyecto, porque si no pagas es súper barato. Del playoff. Tú cuenta que ingresa, que en los presupuestos también incluyen todos los ingresos y gastos del fútbol base, con lo cual eso incrementa. Esa es otra, el fútbol base me dicen, sí, que están con el agua al cuello y ya veremos en febrero a ver quién paga los arbitrajes, ¿eh? Cuidado. Al menos de momento parece que lo que falta por pagar, a ver si es verdad y es cierto que empiezan a gestionarlo los que lo están llevando. Ojalá sea así. No, y llegará hasta donde llegará. ¿Tú sabes qué pasa? Que si eso fuera así y ellos lo van a gestionar entre ellos y se llegara a febrero, todos tenemos claro que si hiciera falta y supiéramos el dinero dónde va a ir, gente para echar una manita, te aseguro yo que habrá, pero el problema es cercirarnos de dónde va el dinero. Yo creo que tal está todo tan enmarullado que yo no soy que cap Rothschild, pero un empresario dirá, tiene que estar muy seguro de dónde ficas diners, ¿eh? Y con seguro empresario serio en esta manera de treballar no fique ni clar, un euro. Ni no un se euro, fia, no se fia. Ni un euro. Un empresari pues, tindrà que tindre algun tipus d'emissari, no?, que faci les gestions i quan ja estigui tot tancat, en un preu tancat, no vull 10 i demà 12 i ara 3, ara canvio esto, ara no. No. És que a mi el que me dona la sensació és que Cruz el que vol és guanyar tot el temps possible per a viure tot el temps possible que puga com a president del Castelló i estar sempre rodant, sempre rodant, sempre rodant i que això se puga allargar eternament hasta que la vaca diga prou, ya no hi ha més llet. A mi és la sensació que me dona, vaja, és informació però també és opinió meva, de que no saps realment, no li veus un futur de dir, no, senyores, jo mañana me voy, lo que va dir l'Ajuntament, me apartaré. És que no me'l crec. Però Àlex, no me'l crec. Tu ara mateix imagina que tu eres el representant d'un empresari en diners, no? Sí. Ell te dirà, a veure, jo tinc que comprar això, quan val això, quin deute té? Tu diràs, vale, el concurs són tants diners, tal, això està aixina. Vale. I el que m'ho ven és d'ell, ell quants diners ha guanyat, com està el tema, perquè ara Cruz està dient que té unes pèrdues de 200.000 euros i tots sabem que possiblement el pinyol siga prou més gran. Quan comença a rascar, però és que tu quan firmaràs el contra de traspàs, a l'encén de mà vindrà Arturo, t'estic parlant dels últims, eh? Sí. Borja, el altre, el del césped, el de l'autocar, el de la moto, el de la bandera, el del futbol base, el de l'aigua, tots això vindran en fila a que tu es pagues. I aquests diners has de pagar tu i el que tu tens darrere teu. Llavors, què et passarà? Probablement quedes sense feina. Probablement quedes, com a representant milionari, te quedes sense feina. Mira, tu no eres serio. ¿En qui estàs tratant tu? Claro. És que, transparència. Tu per a fer negocis has de ser transparent. I si no, no vindrà ningú serio. Vindran com els que tenim i els que han passat. I els que han passat. I ja està, no n'hi ha més. Jo la veritat és que ho veig molt fos.
Alejandro, intenta explicar a la gent el que és l'operació Cardeo, perquè el de l'operació Cardeo és una cosa, eh? Quantes vegades s'ha comentat i s'ha dit, no, la famosa operació Cardeo. Yo te voy a decir que eso lo principal es hablar cuando saquen cuando saque la junta, sí, cuando sepamos. Pero sí es cierto que baja el capital social, las acciones valen de 45 a 15. Tens 3 millones. De 3 millones, eso es que vais a ir a uno. A un, millón 60 mil. De un millón de capital. A un millón 60 mil. Si fas un piso de un millón. Es poquito a poquito. Sí. Tú ya sabes que yo. Y yo parlé más rápido, también, ahorita. No te lo digo porque mucha gente. Sí. Y yo. Mira, mejor que voy a explicar. Espera, tienes un capital de un millón de euros. Sí. Si tú fas un piso de un millón de euros, en total te quedes en 2 millones de euros. Sí. Si David Cruz no acudís a la seva part que ell té preferència per comprar més accions, en la primera... si té ell ara 75, té un 70%, ell té un 70%, si no acudís, se quedaria en un 35%. Correcte. Però estem parlant, si se queda un 35%, més el que pugui ell ser per ser, el de Medis, país que estiguen en ell a l'hora de votar. Però sí. Medis passaria a tindre un 4, no? Per tindre un 4, 39. 39. Lo que té, no sé si el que té Blasco i Osuna, que són un 6 o un 7% en unes empreses, pues si continuen apoyant-li tal i qual, pues tindria un 2 o un 3% més. Estem parlant que 50, 100.000 euros en què ficaria algú de la seva corda, entre aquests diners que se aniria, perquè no crec que vaig a ficar 100.000 euros, si es fiqui un altre entre aquests i el que ell ja té, a partir d'ahir ja té el 50,1%. A partir d'ahir, d'un milió d'ampliació, si ell agarra 100.000 euros, els altres 900.000 euros dirà, aquests 900.000 euros, fiqueu-los vosaltres. I diu, però si tu ja tens el 50%, jo, una empresa que està parlant, José Luis, d'una emissora i tal i qual, jo vaig a ficar 900.000 euros i tu continuaràs manant? No. No, no, està clar, està clar. Punto final. I no n'hi ha més que parlar. El que hem de fer és, el més ràpid és... Ampliació de 3 milions d'euros. Ampliació de 3 milions d'euros o ampliació... I aixina sí que diries, i m'aparto. No, acordeo a zero, i acordeo a zero vol dir, tu fas un acordeo, capital social, es baixes a zero, i fas una ampliació de capital d'un milió d'euros, el primer que vaig en 501.000 euros, ixe el club a manar. I ja veurem, a correr. Això ja estem parlant ja de diners i això n'hi hauria algú. Alejandro, jo tinc una pregunta, tu que eres de números. Si Cruz l'acord que va fer en Osuna era 22 euros per acció, per què ara se compta a 45 a l'hora de capital? Estem parlant de valor comptable. Valor comptable. Valor comptable són les accions que n'hi ha. I n'hi ha 3.094.000 euros de capital, però les accions que n'hi ha, 60 i pico mil euros que siguen, el valor nominal de les accions són 45 euros. Una altra cosa és que tu a l'hora de comprar o vender, tu pots vendre per el que vulguis. Però l'acord perquè estem parlant que el club se va vendre per un milió i pico en teoria. 1.153.000 euros. Doncs estem parlant d'això, però el que tenim clar és el que t'he dit. El dia que sabrem si efectivament se baixarà el capital social a 1 i després l'ampliació, a partir d'ahir es començarem a fer números, però el que se va comentar és si baixa de 45 a 15 i l'ampliació de 1, els números són ixos. El que està clar és que no té dia que ell no anar a res i que ficaré un milió, un mil euros, un milió mil, si hi hagués algú que ficaré això un milió d'euros, m'anaré demà, després demà t'assegure que n'hi ha 2, 3, 4, 5 que vulguis. Home, en un milió d'euros? Sí. Sí, perquè quanta gent... Segur que vull demanar en un milió d'euros, t'asseguro que jo que n'hi ha. Cuidao, eh? N'hi ha. Tots els que vulguen en un milió d'euros? Sí, els que vulguen, uns quants, una fotraca, uns quants, els que vulguen. En esta mà? I més també. Tu digues el sentit de dir, no, el sentit de dir, però els que n'hi haurà que voldrien ficar diners en el Castelló, però per supost, entrarien dintre la majoria. Me volen ficar diners? Claro. Menos diners, sí, però un milió d'euros, més de 4 i més de 5, no els conec jo. Si tu fas una ampliació i fiques un milió d'euros i manes, t'asseguro jo que sí, n'hi ha gent de dins i de fora, per supost. Gent de futbol, gent de no futbol, pues sí. A mi m'ha dit, però gent de la zona de Castelló, gent que vindria de fora, i dos o tres ja... Sí, però de dicho al hecho hay un trecho, eh? Bueno, són gent de futbol... A l'hora de pagar, te gires i estàs a soles, eh? Però sempre que estem parlant de ficar diners i manar, sí, ara, ficar diners i la possibilitat de no manar, ni 900.000 ni 800.000 euros, per supost. Jo soc més pragmàtic, hasta que no es veig ficar-se la mala cartera... I el maletí. Claro, la pasta. Bueno, va, que nos queda muy poco. Es que al final Jorge me matará. Dimecres, miércoles, viene Osuna y Blasco. Ronda, ¿qué esperáis cada uno? Bueno, que vengan lo primero. Ya me has matado. Yo digo 0 de 2. Que vengan lo primero. Me pide resultado, yo digo 0 de 2. ¿0 de 2?
O sea que de momento esta semana no. Ni miércoles ni jueves. Ni miércoles ni jueves ninguno. Plou masa y por, no. Por lo que sea. Por inclemencias por, meteorológicas. Por lo que sea. Esperan a la siguiente para que vaya la Guardia Civil a buscarlo. De momento se guardarán una para alargarlo un poquito más. No me ha llegado la notificación, no. Eso parece. Blasco de eso ya sabía mucho, que tuvieron que ir, estaba la suegra, cosas que se contaron. Y al final casi estuvo a punto de ir a la Guardia Civil. Y yo creo que lo, ojalá no, pero vamos. Yo creo que esperarán a ver lo que se va, lo que a ver lo que cuenta el otro, a ver qué pasa, pero yo creo que y no. Y nos enteraremos de quién tiene, ¿cómo? Quién es el dueño del club, ¿no? Todavía no. No, eso no, eso será para la titularidad, eso será más rápido. Eso será más rápido. 0-2 también o qué? Yo pensé que Osuna vendrá. No sé, que te ganes de Blasco, por supuesto que no, pero creo que Osuna sí que es que Osuna, vendrá. Si parla, pot dir moltes coses, ¿eh? Ojalá parlare, yo ni idea por si vol parlar. Però jo crec que és el moment que veus una parella per així per Castelló, no? Sí, com diria aquell, o ara o mai. I l'estan fent bo, eh? Sí, no, la veritat. L'estan fent bo, eh? Sí, sí, això és molt complicat el que ha aconseguit. L'ha aconseguit David Cruz, és increïble. Que estem desitjant que el club torne... Ai, que el club... Uf, quina greu. Que el club torne a Osuna, perquè segons se diu per ell ja està venut, o ja té un comprador. De moment, ell té un recurs per a l'embargo de 7 milions d'euros dels seus béns. És a dir, que aquest recurs, en algun moment, el xutxe fallarà i veurem si també té embargat les accions del Castelló, si les recupera. Perquè no és el patrimoni que té Osuna, però 7 milions d'euros... A Ferran Giner ja li van embargar cosetes, eh? Sí, perquè ell no havia recurrit, però per a ell hi ha algú que... En aquells temps sí que cobraven els treballadors i els jugadors i tots. El día 31, el día 1. Es que había para todos. Es que eran vacas gordas, ¿eh? Bueno, te digo que se cobraba. Los empleados y cobraban todo. Yo te digo lo que hay. Hoy no es así. Pero había para todos, ¿eh? Sí, pero es que a lo mejor hoy hay para todos y no cobran todos. Chiquets, que es que teníamos que hacer un programa de 2 hores y media. Y acabaríamos todos en. A saber. Pepe, muchísimas gracias. Nos veremos en Borriol, ¿no? ¿O qué? Pues sí, claro que si no llueve nos aprieta el reuma, ¿o qué? Hay que coger sitio, ¿no? hay que ir, sí señor. Y bueno, veremos un buen partido. Yo suelo ir muchas mañanas allí, al grao, suelo ir. Eso se comenta por ahí. No, pero otro que si había fichado en el Borriol, que si había estado en el Borriol. No, yo tengo allí mis amigos y me gusta el fútbol. Igual me ves en el grao, me ves en Burriana, me ves en Castalia. Yo voy a ver fútbol, ¿eh? Te veremos el domingo por allí. Alejandro, ha sigut clar i net. Pues claro, perquè jo... Hi ha molta gent que m'ho demanava, eh? Normalment no. M'aportes Alejandro, per favor. Sí, normalment ja t'ho dic. Jesús ho sap, que a vegades jo parlo molt ràpid, no vocalitzo bé, la dona i els ticulors me peguen pel que no veus que és tu la que me peguen. La teva dona és una santa, home. Si no, no s'ho paràs. Però... Que s'ho paràs avui a les 12 de la nit, almenys. O ve a currar si sopar. No. El diumenge, 3 punts, i si no guanyem, no mos sabrà mal perquè és el Borriol, però si podem 3 punts, 3 punts. Ojalà. Necessitem els 44, 42... I després continuem animant el Borriol, que el partit que va fer l'altre dia, i el comentari Vicente Adó, que va fer un partidàs, vamos, se va a ser el problema. Efectivament. Te seguís en les redes socials. José Luis, moltes gràcies per vindre. A tu, home, per convidar-me. Has fet l'esforç de vindre, que no són hores tampoc... Ah, el dilluns se fa llarg, eh? Sí, sí, és un poc complicat. Perquè nosaltres treballem de dilluns a diumenge, no de dilluns a divendres. Sí, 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 sí. Bueno, però algun dia t'agarraràs lliure, també. Un dia t'agarraràs lliure. Sí, però nosaltres estem en el Castelló full time. Sí, sí, la veritat és que això és molt sacrificat. I que continuï. Sí, sí. Te seguirem escoltant en Ràdio Bromar i que es contesto de les notícies bones. A veure què passa amb Borriol, que preguntaria a Calderé, a veure què tal. Sí, després del 4-1, eh? Aquell famós partit, rodaron cabezas. Home, no crec, no? Esperem. Jo esperé que Fran Castelló, i que me perdone Fran Castelló, però era en tono d'humor lo del full de tortuga, que... Home, així tampoc som ningú per a fer ningú passe de model. No, que va. Bueno. Tenim les nostres limitacions. Hi ha alguna admiradora, darrere de... Ah, bueno, vale. Darrere, però no de... Des que estem així no ho sé, des que ha vingut un altre dia. Ah, molt bé. José Luis, moltíssimes gràcies. A tu. Bé, fiquem el punt i filant a esta part del Club Esportiu Castelló. Ens quedem ara mateix en Jorge Sastrigues, en tot el futbol regional i provincial de les nostres comarques i tota la informació que ens porta.